Espanya és a l'UBI perquè s'ha comportat com un nou ric sense ser-ho i ha fet les coses malament, fins que Europa ha obligat a un gir econòmic. Així de clar es va manifestar Jordi Pujol ahir al Dia de la Cambra, on també es va lliurar un premi a l'empresa Molles Malé de Casserres. Els Mossos d'Esquadra detenen un veí de Berga per conduir sota els efectes de l'alcohol i a més de 170 km/h per la C-16. Manuel C.F., de 30 anys d'edat, també va provocar aldarulls a la benzinera, on va aturar-se per repostar. Dissabte, el professorat celebrarà al Pavelló de Suècia el concert d'aniversari dels 40 anys de l'Escola Municipal de Música de Berga, una iniciativa pionera que servirà per poder conèixer el personal docent de l'escola i també les seves indiscutibles qualitats musicals que es posen al servei dels alumnes. L'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, va ser el convidat al Dia de la Cambra que es va celebrar ahir a Berga, en un acte proposat per la delegació de la Cambra de Comerç al Berguedà. Pujol va parlar davant de gairebé 200 persones i va ser molt clar al referir-se als problemes econòmics d'Espanya. Per ell, Espanya és un país que s'ha comportat com un nou ric sense ser-ho i per això, hores d'ara, és a l'UBI gràcies a la intervenció del Fons Monetari Europeu, que no la deixarà morir perquè Espanya, en el context europeu, té encara pes específic. S'ha acabat fer tonteria, evident, faci això, no? Això és una sort per Espanya. Espanya no va millor, però fa el que ha de fer. I per tant, si fa el que ha de fer, doncs presumiblement, de mica en mica anirà millor. Abans no feia ni el que havia de fer, i anava malament cada cop pitjor, no? Bé, aquesta és la situació que tenim en aquest sentit, en aquest moment concretament a Espanya. De tota manera, la recuperació serà lenta, sobretot serà lenta una cosa, que és l'atur. És a dir, jo tinc la sensació de que en aquests moments hi ha una certa reacció empresarial. És a dir, és possiblement que això sigui més un desig que una realitat, no ho sé. Per Pujol serà molt difícil que Catalunya surti d'aquesta situació econòmica tan negativa, perquè, segons ell, els governs del tripartit no han ajudat res. Per això caldrà 2 anys per equilibrar les finances, 2 més per reduir l'atur i una legislatura més per potenciar i rellençar el nostre país al món. Nosaltres estem un bon govern i no l'hem tingut. Bé, i ara ja es veurà, perquè entra un govern que tot just comença i que es troba amb una feinada molt difícil i amb unes condicions molt dolentes. Molt dolentes, no? Vull dir, el Mas Collell ho diu ben clar, escolti, necessitem 2 anys per equilibrar les finances de la Generalitat. Necessitem 2 anys més perquè realment la reacció econòmica comenci a notar-se de manera clara amb la reducció de l'atur, i necessitem una altra legislatura, no per reprendre econòmicament, perquè naturalment si s'equilibren les finances públiques i si per altra banda comença a disminuir l'atur, vol dir que l'economia ja ha reaccionat. I està, jo crec que està començant a reaccionar. Però després necessitem un temps més per disparar Catalunya cap amunt. A Pujol li preocupen les darreres informacions que parlen de les intencions d'intervenir comunitats autònomes que tenen el dèficit massa alt. Per ell, l'actuació del tripartit en té també molta part de culpa. Al respecte de què ha de fer el país per sortir de la crisi, l'expresident diu que primer cal ser seriosos i dir les coses com són. El govern anterior, segons ell, va prometre moltes actuacions que ara no es poden fer de cap manera. Què ha de fer el govern? I què ha de fer el país? Home, una cosa tan senzilla com ser seriós. Ser seriós, la seriositat, no? La seriositat és una gran virtut per tot, però ser seriós, vull dir, no actuar amb alegria, no actuar, doncs, no actuar amb frivolitat, no? Explicar els projectes, no? Mobilitzar les energies de la gent, no? Donar la cara, estar a prop de la gent. Escolti, vostè escolti, aquella ciutat que no és Berga, esclar, que diu, escolti, aquí nosaltres hauríem de fer no sé què. Escolti, doncs miri, no es pot fer.
És que el govern anterior ens va prometre, sí, home, esclar, el govern anterior va prometre tot. Va prometre no sé quants hospitals, els col·legis no sé quantes, en fi, però tant cosa, el que diuen, mira, aquest hospital no, no el podem fer. I entre vegades, a vegades, perquè no cal. Però encara que calgui, que està, ara no el podem fer. Pujol va pronunciar aquesta conferència col·loqui a l'interior de l'hotel Berga Park sota el títol Cal un radical canvi d'actitud. Després de les preguntes dels assistents, la cambra va lliurar un premi a l'empresa Molles Maler de Casserres, que sobreviu a la crisi innovant i obrint nous mercats arreu del món. Aquest obsequi, que és molt bonic, molt maco, estic molt content, però això hauria de repartir-ho de mira a mira a tots els clients i amics que durant aquests anys ens han fet els pedidos, ens han donat la feina, i és un món molt important. El segon, els col·laboradors que he tingut, que n'he tingut molts, part d'ells són aquí, que també m'han ajudat a tirar endavant durant aquests 50 anys, que per això en aquests moments ens donen, o m'han donat, per exemple, aquest obsequi. Després hi ha una persona que fa 45 anys que la tinc allà, que no sé quin dia agafarà el retiro, millor que esperi, però que ha fet molta feina. Va tenir quatre crios, quatre nenes. Aquesta persona és la meva dona, és l'Iversa. L'alcalde de Casserres, Serafí Costa, també era a l'acte i es mostrava molt satisfet amb el reconeixement per una empresa que dona feina a diferents persones i que és present al seu municipi des de fa més de 50 anys. Això és un gran orgull pel poble, vol dir que el poble pot estar orgullós de tenir persones com ara el Julià Maler i que avui se li ha donat el premi, perquè a Casserres, doncs, això et demostra que és un poble que les coses van tirant endavant i que va funcionant. I espero, doncs, que això els fills i els nets que avui els tenia aquí, doncs, que ho puguin tirar-ho endavant i que ho puguin fer créixer. El dia de la cambra també va comptar amb la presència del president de la Cambra de Comerç, Miquel Valls, l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, i altres diputades i polítics berguedans, així com empresaris de diferents sectors. Els Mossos d'Esquadra de la Regió Policial Central van detenir ahir al matí a Manuel C.F., de 30 anys i en domicili a Berga, com a presumpte autor d'un delicte contra la seguretat viària per conduir sota els efectes de begudes alcohòliques. Un delicte contra la seguretat viària per negar-se a sotmetre's a les proves d'alcoholèmia i un delicte d'atemptat. L'infractor va ser detingut després de circular a 172 km/h per la carretera C-16 en un tram on la velocitat màxima és de 100. Els fets van passar a les 9 del matí. Una patrulla dels Mossos d'Esquadra que realitzava un control de velocitat a la C-16 a Porreig va detectar la infracció del vehicle. Més tard el mateix es va aturar al voral de l'autovia, a l'alçada de Sallent, perquè el vehicle s'havia quedat sense benzina. L'infractor va abandonar el cotxe amb les portes obertes i sense senyalitzar i es va dirigir a una benzinera, on va provocar diversos aldarulls per poder obtenir benzina. Els Mossos van localitzar-lo i se li va notificar la denúncia per excés de velocitat, no utilitzar l'armilla reflectant, estacionar el vehicle en una zona no habilitada per fer-ho i abandonar el lloc on va aturar-se amb el vehicle sense adoptar les mesures de seguretat reglamentàries. Per tot plegat, els agents van procedir a la seva detenció. A l'infractor li consten 21 antecedents policials per danys, atemptat als agents de l'autoritat, maltractament en l'àmbit de la llar, robatoris amb força, furts, lesions i conducció sota els efectes de l'alcohol. El proper dissabte 22 de gener tindrà lloc un acte més de celebració dels 40 anys de l'Escola Municipal de Música de Berga. En aquest cas es tracta del concert que el professorat de l'escola oferirà al pavelló de Suècia. De fet, aquesta és una idea que feia molt temps que estava a l'agenda de les possibles activitats de l'escola i enguany, aprofitant la celebració dels 40 anys, finalment es portarà a terme, ja que té el vistiplau del personal docent. Part dels 37 professors i professores del centre pujaran a l'escenari per oferir un concert en el qual, de manera individual o en grup, s'oferirà una mostra del treball com a intèrprets dels docents de l'escola, un aspecte que en les classes del dia a dia és més complicat de poder visualitzar.
El concert és obert tant per famílies o alumnes de l'escola com per a tot públic de la ciutat que desitgi assistir-hi. L'acte, del que no es coneix cap altra referència a l'escola, se celebrarà aquest dissabte a les 9 de la nit al pavelló de Suècia de la ciutat de Berga.